Vicent, Vicent, que és una persona de la diferència presidència. Molt bé, pues res. Ara després, Vicent, mentalitat espacial, perquè... La reunió ha estat dins de la línia encetada des de la Diputació de coordinar-se amb les administracions, tenint en compte que van llançar l'altre dia la idea de la Xarxa Verda Valenciana, que és un projecte que impulsa des de Medi Ambient i també en contacte amb les altres àrees de la Diputació, com Cultura i també Turisme, doncs hem pensat que era una idea fantàstica coordinar-se en el secretari autonòmic per tal de totes aquelles tasques que duguem endavant per a desenvolupar la Xarxa Verda Valenciana, també estar en contacte amb ells i ficar en comú totes aquelles idees i treballar conjuntament, que és una de les idees que tenim des de la Diputació. Les conclusions sempre que col·laboren les administracions són altament positives per a la ciutadania i estem molt satisfets de, primer, l'acollida que hem tingut per part del secretari autonòmic i la plena disposició a la col·laboració tant de tot allò que ha dit la vicepresidenta del nostre projecte de xarxa verda com també la inserció en la infraestructura verda que volem anar construint i reordenant dins del nostre territori i això estem convençuts que tindrà molt bona acollida.